Hola, som l'Assemblea Electora Juvenil de Premià de Mar. A la nostra assemblea ens reunim cada tercer dimecres del mes per escollir un llibre. Aquest mes hem escollit el llibre del bullying perquè ens ha semblat una bona idea. Aquest llibre tracta sobre un noi que al començar el principi de curs el fan bullying a ell perquè sí i ell no sap el per què. Llavors, en aquest llibre podem veure com donen les dues visions, la de l'atacant i la i el que està sent atacat. Dins d'aquest llibre n'hi ha un manual sobre com ser el jefe i n'hi ha un diari sobre el pringat. És el pringat, el protagonista, busca el manual per descobrir-ne per què l'han escollit. Aquest llibre el recomanem perquè és un llibre bastant realista, com podem veure, en que en l'atacant ho afronta d'una manera o ho pot afrontar d'una altra.